Reproduir en tela el far de Barberia, sa font de Pepe o l'església de Sant Francesc és una tasca molt laboriosa que na Francisca ha fet un cop es va jubilar i l'ha tingut especialment entretenguda en aquest temps de pandèmia. Entonces va arribar un cert dia que vaig començar a fer un petit tapís. Això era un poc antes del confinament. Després va arribar el confinament i m'hi vaig dedicar més de ple. I vaig començar a treballar tipus naturalesa, flors i de pronto m'agradava aquest tema, me sentia molt bé, és a dir, com una llibertat, i vaig començar a fer peixets, i després dels peixets ja varen venir façanes i cosetes així, i vaig anar fent i he arribat fins aquest moment. La Francisca va tenir una botiga de roba durant 23 anys i les teles sempre han set la seva gran passió. M'inspiro en Formentera. És que Formentera té coses molt guapes. I naturalesa, és que és tot naturalesa. I m'he inspirat amb això. Plena de bones olors, no hi ha al cel tantes estrelles com vegades pensem vos, i en què la mar torna extinta i en què el cel de paper fossin els homes notaris i de cada un n'hi hagués dos. No bastarien escriure ma vida, els nostres amors, és que hem passat fins ara i és que passarem els dos, i estiquem-nos confiances que ara vendran els millors. Bona nit, blanca roseta, plena de bones olors. Blanca roseta, plena de bones olors, no hi ha al cel tantes estrelles